Quan vam vindre l'última volta, Alicia i jo, a veure aquesta intervenció d'urgència que vam fer en la torre, gràcies a una ajuda gestionada en la passada legislatura pel company Xavi Ródenas, que portava patrimoni, vam veure la necessitat de seguir invertint així. Per això, quan es va presentar l'oportunitat de l'1,5 cultural, no vam dubtar i vam fer l'esforç per primera volta presentar per a la Torre dels Pares aquest projecte que vam tindre la sort i l'encert, gràcies a l'equip tècnic que vam buscar, d'aconseguir una inversió importantíssima que posarà en valor este bé patrimonial per a gaudi de tota la ciutadania. El govern de la ciutat de Gandia vam decidir, jo crec que d'una manera molt atrevida, en aquest cas, jo crec que des d'Urbanisme i Patrimoni van ser molt atrevits en presentar aquest projecte a l'1,5% cultural del Ministeri i la sorpresa, perquè jo ho he viscut així, fou que ens van atorgar aquesta subvenció. Estem parlant de 800.000 euros, en els quals l'Ajuntament al final fica un 25% del total. Era una primera intervenció, sobretot estructural, del que és l'edifici de la Torre dels Pares. Nosaltres sempre hem dit que és el Vic més desconegut de la ciutat de Gandia, per estar també en un entorn un poc fora de la ciutat i perquè està envoltat també de finques privades i l'accés és un poc difícil, però cada dia més conegut, perquè ja hem parlat molt d'ell. I la veritat és que anem a fer aquesta inversió, ara el projecte se'n va al Ministeri, l'han d'aprovar, i el moment en què torni iniciarem un procés de licitació, de redacció de plec i l'adjudicarem. Si no passa res, que jo crec que és un poc la pregunta que té la gent, és quan començaran les obres. Si no passa res, a final d'any, principis de l'any que ve, estaríem ja fent la intervenció i al mateix temps treballant tota la finca agrícola, que ja sabeu que tenim 88 fanecades de tarongera al voltant de l'edifici.